En els Premis Delta 2020 es van presentar 209 productes i el comitè d'experts va fer una selecció de 132 i finalment hi ha 24 premis i una menció. S'ha treballat en 8 categories de productes, que són la categoria de mobilitat, la categoria d'equipament exterior, la categoria d'equipament interior, la categoria d'il·luminació, la de complements i eines, la de disseny pel cos, la de dispositius digitals i de packaging. El fet estava en que en edicions anteriors, en complements pel cos, vèiem un envàs de vidre i una màquina de control numèric. I clar, xocava el fet de que es poguessin posar dins de la categoria de complements pel cos. Llavors, d'alguna manera, el que fèiem també era com enriquir. El que es vol és fer una foto de conjunt de productes, dissenyadors, empreses d'una època. En aquest cas, del que ha sigut des del 2018 al 2020. Llavors ens interessa que aquesta fotografia introdueixi el màxim de tipologies de productes diferents que puguin realment representar el tipus de disseny que s'està realitzant en el territori. Respecte a l'edició del 2018 a l'edició del 2020 s'han ficat 2 categories noves, la categoria de packaging i la categoria de dispositius electrònics, que ara mateix són 2 categories molt importants i que hem vist que després de la pandèmia han sigut fonamentals, i que pot ser que en el futur s'estableixin i tinguin més recorregut.